El castell és d'origen andalusí, les primeres ocupacions prehistòriques són de l'edat del bronze, després el lloc, el turó s'abandona, torna a ser ocupat en època ibèrica, on hi ha un important poblat en l'edat del ferro, i després no tenim evidències de poblament ja fins a el segle XII, encara que la documentació històrica ens parla de que sí ja estaria habitat en el segle XI, és a dir, en l'època d'ocupació islàmica de la península ibèrica. Les raons per les que la població es trasllada, la primera raó és perquè Jaume I conquista el castell, després de la conquesta n'hi ha uns anys de transició fins que arriba la conquesta de València i la zona de la Plana passa a ser un lloc molt tranquil i la gent vol cultivar les terres que estan en el pla, que són les que de veres tenen profit, i demana traslladar-se al pla. Així en la zona que estem és en la zona en què els musulmans assolirien l'Alcassaba, que era la part, diguem, més noble del castell. Així és on es trobaven els funcionaris que treballaven per Reietó de València en època islàmica. El castell, diguem que n'hi ha que entendre el castell com un lloc habitat i, de fet, en la seva distribució sí que n'hi ha una zona de poblat en la part més baixa del turó. Sí, així vivia gent i bastant gent, pareixer. Des d'ací estem veient el que és la plana nord de Castelló, que ve a correspondre més o menys al que era el territori del Castellvell en l'edat mitjana. Aquesta part és l'Alcassaba, la part més noble, i limita en el que era el poblat. Així vivien, diguem-ne, els administradors del castell i del territori del castell, que arreplegaven els impostos, i en la part darrere d'aquesta mateixa muralla és el poblat on viuen llauradors, ramaders i artesans. Baix del campanar està l'ermita, efectivament, i estem dintre del que seria el segon recinte del castell, o albacar. El que és ara l'ermita de la Madalena formava part del castell vell? Formava part del castell vell, de fet és un llenç de muralla, de la muralla del que seria l'albacar. Aquí estaríem fora de l'albacar, estaríem en la zona del poblat. Les excavacions arqueològiques que s'han fet en aquesta part no ens han donat moltes evidències. Sabem que era un aljub i sabem que en la part exterior estaria el poblat. És possible que en aquesta part estaria la mesquita, en algun punt proper, però no l'hem localitzat. Hem localitzat algunes restes de murs que serien de cases, d'estructures domèstiques, però no podem, de moment, dir res més.